totes i tots. Avui estem en la segona jornada de les conferències formatives de la nostra plataforma d'advocats i advocadesses de la plataforma cívica d'advocats del Camp de Tarragona, que com bé sabem tots els que estem aquí, és una plataforma creada al gener del 2014 amb la finalitat de defensar de forma dins de la legalitat els drets fonamentals dels advocats, que també els tenim, i d'apropar la figura dels advocats a la ciutadania. L'anterior jornada, que era el divendres 22 de maig de 2015, que va ser un dia molt maco i molt interessant, vam tenir aquí el Carles Ferrer i Ferrer, que avui el tenim assegut aquí darrere, o davant, segons es miri, i l'Àngel Camacho, que avui no l'he trobat, un dia molt record amb el Jaume Alonso Cuevillas, amb motiu que li havia posat una de les moltes medalles que Àngel Camacho en la seva trajectòria ha tingut. I també vam tenir a la fiscal, portaveu de la Fiscalia Provincial de València, la Susana Gisbert. Vam fer un apropament a la reforma del Codi Penal que aniria des dels articles 1 fins al 137 del Codi Penal, que s'anomena la part general, i vam poder veure una sèrie de canvis importants en matèria de perllongació de les penes. Vam veure una pena pràcticament de compliment infinit, per dir-ho d'alguna manera, que encara la situava fins i tot que quan ell ja estigués jubilat seria el moment de revisar alguna condemna d'aquelles permanents revisables, 25 anys, ell ja esperava estar jubilat abans del moment de la revisió, i vam veure qüestions tan fantàstiques com la reforma en matèria de la possibilitat que un senyor condemnat a dia d'avui a 8 anys i 9 mesos de presó, però amb condemnes que individualment siguin un any i mig, 6 mesos, doncs a partir de l'1 de juliol tindrem feina, se'ns dirà feina, i haurem de demanar la revisió de la fase d'execució d'aquests ciutadans, perquè lògicament la reforma brutal de l'article 80 i següents és molt important. Tot això ho vam poder veure amb 3 punts de vista molt interessants que vam tenir, i avui fem o volíem fer 2 conferències més. Per motius de situacions de transports ha estat impossible que avui assisteixi l'actual advocat i doctor en dret Elpidio Silva. Vindrà un altre dia que ja ho parlarem millor. Avui havia de venir de Madrid, era un esforç important que havia de fer ell, igual que el fa el Jaume, que tinc aquí a la meva dreta, però en el seu cas us he tensat massa la corda i no ha pogut ser que agafés el tren que li tocava per arribar a l'estació del Camp de Tarragona, que com tots sabem la tenim al Camp de Tarragona, a Perafort, a 20 quilòmetres, i que implicava que clar que s'havia de baixar allà, venir el trasllat des del camp fins a Tarragona ciutat, i a més la cosa feia impossible que ell estigués a quarts de 8 com volia estar també a Barcelona amb l'altra reunió, i durant la tarda hem desestimat que s'hi fos, per motius també que era impossible, i ens centrarem amb la visió de delictes econòmics que ens farà el catedràtic en dret processal Jaume Alonso Cuevillas i Sairol, un advocat insigne de l'il·lustre col·legi d'advocats de Barcelona, no sé si d'algun més també, però com a mínim de Barcelona em consta, i més per mi és especialment il·lusionant perquè quan me van el 30 d'abril de l'any 99 imposar la toga, tot i que ja portava molts mesos d'exercici des de l'any 98, però aquell dia em van imposar la toga perquè Reus és un acte que el fem per Sant Raimon de Penyafort, doncs el Jaume estava allà i va fer un discurs per tots els advocats joves que estaven allà, que si no em feia la memòria diria que la Cristina Budí també hi era, si no em feia la memòria, del despatx del Francesc Garriga, que havíem estat amb ell, que em sembla que està per aquí també, i alguns altres, com els companys, jo crec que anem des del 695 al 710, tots vam estar batejats sota la teva presència, i va ser un discurs molt interessant i molt profund, que va arribar el dia que vam recuperar el contacte a través de Twitter i les piulades, t'ho vaig recordar perquè jo el recordo, i era
en essència, recordar que l'advocat mai descansa, en essència l'advocat sempre està connectat quasi bé tot el dia i en essència, en ocasions, quan volem descansar, és quan ens recordem que en aquell moment, any 99, no havien tornat la trucada no sé qui. Ara l'equivalent seria no hem tornat un e-mail, no hem tornat un WhatsApp o fins i tot, si tenim algun client que ens escrigui pel Twitter, doncs no hem tornat pel Twitter. Però bueno, no m'estendré més. El protagonista avui per parlar-nos de la reforma dels delictes econòmics serà aquesta eminència que tenim aquí davant nostre. Ell ens parlarà de la reforma important que hi ha en matèria de delictes econòmics, una reforma que ell ens anirà explicant des dels nous delictes que s'apunten, agreujar penes imposades i una miqueta també el tema de la responsabilitat de les persones jurídiques, i a partir d'ara ell hi cedeixo el torn perquè expliqui. Bona tarda a tots, i anirem molt de cuidado amb el que dic perquè aquests 16 anys després se'n recorda paraula per paraula el que vaig dir i ho piula. Per tant, seré molt curós. Jo, bé, hi ha hagut aquests incidents amb l'Elpidio José Silva que ja ens havíem coordinat i tenia que fer, però ja m'ha dit abans quan m'ha trucat que havia perdut el tren, que vindrà un altre dia per fer-vos tota la part de la responsabilitat de la persona jurídica, i vam quedar que jo faria els delictes patrimonials. Seguit un PowerPoint, que si després vols te'l dono, però que no té cap interès perquè simplement m'ha servit a mi per ordenar les idees i perquè com que el que hem de parlar, ara que marxat la premsa ja tots sabem que és molt avorrit, doncs com a mínim, si aneu veient per allà, doncs intentarem que no sigui tan feixuc i que pugueu anar seguint el text legal, que al final és del que parlem, però lògicament experiència del que passarà l'1 de juliol no en tenim cap, que tenim són intuïcions, no? Que la majoria de jutges s'ho hauran enterat, ara tots just comencen a despertar-se a fer algun seminari intern de formació, els advocats, doncs mira, els advocats que hi ha entre Tarragona i Reus i els que esteuen aquí, no em consta que cap dels dos col·legis encara hagi fet res, el Col·legi d'Advocats de Barcelona tampoc ha fet res, i això es prendrà en vigor l'1 de juliol, que és demà passat, i com ja sabeu, esteu veient, veurem avui i seguireu veient en altres sessions, el reguitzell de canvis és impressionant en moltes coses. Jo he titulat aquest PowerPoint que es mou Los delitos patrimoniales, però el cert és que els delictes patrimonials, que és el títol 13, com sabeu, del llibre segon del Codi Penal, inclou moltes altres coses que no tocaré i que hi ha algunes reformes, inclou també el robatori, inclou el furt, inclou l'estafa, els delictes contra el mercat, els societaris, faré una petita referència per dir que s'ha despenalitzat un precepte com és una societat reial, el blanqueig de capitals, la receptació, us he dit que encara que això es digui els delictes patrimonials, hi ha molts delictes patrimonials que no tocaré i em centraré en aquells que tenen més interès o que m'han cridat més l'atenció, que estan... Jo he de dir que fa mesos que no tinc una altra lectura a la tauleta de nit que els BOEs, perquè és que ens estan inflant, i ara espereu perquè ve la reforma de la llei orgànica del Poder Judicial, de la LEC, de la LECRIM, i quan ja tinguem aquestes aprovats tornant a la reforma del Codi Penal, per això hauran adonat que alguna cosa no l'han fet prou bé, o tornant a la llei concursal i us ho explico, és a dir que ens tenen constantment distrets. I tocaré també la malversació, que tot i que, com sabeu, és un delicte contra l'administració pública i per tant no està al títol 13 dels delictes patrimonials, en la mesura en què fa una revisió a dos delictes patrimonials faré una breu referència. Això sí. Com deia aquest PowerPoint, no feu massa cas que ens serveixi només per la guia del que vaig... El teniu a les dues bandes, però jo és que no veig cap des d'aquí. Com deia en aquesta primera fitxa, simplement parlo que hi ha hagut una modificació de rúbriques, com ara veurem, i on estaven regulades les insolvències punibles, articles 257 a 261 bis, avui es divideix en dos títols. El títol 13 queda per un nou conjunt de delictes que porta la rúbrica genèrica de frustració de l'execució i es crea un 13 bis que és el capítol 7è i el capítol 7è bis, que és el que manté les insolvències públiques.
I dintre d'aquests dos capítols del títol 13 del Codi Penal tenim, que és el que seguidament veurem, tenim regulat... Disculpa, vaig molt millor, si ho puc anar veient des d'aquí. Espera, si cas te demanarem un micròfon. No cal, que em sentiu bé? No, però la gravació... És per la gravació, és per la gravació. El Joan, si li pots dir a la Mònica... Sí. Bueno, doncs mentre jo miro el micròfon és que així ho veig, no? I a més, com que jo he dit que ja no dormo. I per tant, m'estimo més, no... Bé, parlarem d'això que teniu aquí. Parlarem de l'aixecament de béns, d'un nou delicte que segons com s'apliqui pot donar molt de joc, que és l'ocultació de béns a l'execució, article 258, de l'ús no autoritzat de béns embargats i l'anterior capítol 7è, que ha de passar a ser el capítol 7è bis, trobarem el delicte concursal, que ja existia, el delicte concursal però que pateix una modificació radical, i també dos delictes, el d'afavoriment il·lícit de creditors i presentació, que ja existeix pràcticament igual, presentació de dades comptables falses al concurs. Poseu una miqueta... Vinga, doncs anem aquí. Això ja és un bolo com Déu mana, el micro i això. Vinga, ui! Ni el Frank Sinatra, és que amb això l'apago. Anar també. Ara sí, comencem pel primer dels delictes, que és frustració de l'execució, articles 257-258. No perdeu el temps prenent notes, perquè bàsicament el que he fet és reproduir el Codi Penal i a més això us ho entregaré per si voleu repartir, per tant no tindreu el vostre abast. Aquest delicte tenim en primer lloc el delicte d'aixecament de béns, l'article 257, que com us poso aquí són els antics 257 i 258 amb poques modificacions. Tenim el mateix que teníem, pena de 1 a 4 anys i 12 a 24 mesos de multa, aixecament de béns en perjudici de creditors i accions de disposició patrimonial o que generin obligacions que dificultin d'alguna forma l'eficàcia d'un embargament o d'un procediment executiu iniciat o que s'hagi de previsible inici. Aquí la gran novetat diria, perquè havia plantejat algun problema jurisprudencial, la principal novetat, que tampoc és gran, és que quan s'estableix que la mateixa pena es podrà fer a aquells que facin disminuir, aquells que facin un aixecament de béns per evitar la responsabilitat civil derivada del delicte, es clarifica avui que no bastava amb l'antiga regulació, que això afecta tant a l'autor del delicte, el responsable criminal i per tant també el responsable civil, com tots aquells que poden respondre civilment al delicte. I això fa referència tant al responsable civil, amb aquells supòsits amb el que algú ha de respondre d'altri per l'especial relació o subjecció, la relació de subjecció que es dona, com especialment, i aquí suposo que pot donar més joc, a la figura del partícip a títol lucratiu. Figura aquesta que, recordeu, està regulada des de sempre al Codi Penal, però fins fa molts poquets anys era una figura absolutament desconeguda, la del 122 del Codi Penal. Va ser amb el Rafael Vera, amb el sou de Rafael Vera, de fet, la primera vegada que es va aplicar de forma així coneguda, després es va aplicar també a les filles del jutge Pasqual Estivill, ara és un títol real, perquè la Federica Cristina també l'imputen com a partícip a títol lucratiu, i és una figura que ben segur donarà molt joc i per tant... A Palma de Mallorca, no? Aquest que dius? Sí. Palma de Mallorca. La ponent havia estat a Tarragona. La ponent de la sentència, quan s'ha dit del tema de NOS, que és el que dius, havia estat a l'Audiència de Tarragona. Qui és Arantxa? Samantha Romero Arantxa. Doncs, bueno, i el jutge instructor és un bon amic meu, el Pepe Castro. Bé, doncs, per tant, l'única novetat aquesta, passo ràpid les coses que tenen, a entendre, poca transcendència, en tot cas, si voleu. Jo crec que en comptes que jo pegui el rotllo i després em pregunteu coses, quasi és millor que em aneu interrompint sobre la marxa, no? I si algú vol no hi ha fer una pregunta, que pobra de mi no sé què contestar, sinó fer... Aquí hi ha molta gent que dedica al penal i que toca molt bé el tema, vol fer qualsevol intervenció o debatir entre tots, doncs serà molt més enriquidor per a tots.
Bé, com veieu també, la pena és de 1 a 4 anys, però i és una cosa que a més a molts punts de la reforma ho trobem, quan aquí ja estava un tipus agreujat quan es tracta d'un deute de dret públic, i aquí s'afegeix no només de dret públic, sinó pel que estem parlant de la responsabilitat civil d'exdelicte, que també havia plantejat algun problema jurisprudencial per l'omissió, quan es tracta de responsabilitat civil derivada de delictes tributaris o de defraudacions de la seguretat social. Són penes agreujades, això amb altres punts s'ha incorporat també, en comptes d'acabar amb 5 anys és fins a 6 anys, i com a ningú no se li escapa, la raó per la que es fa això, la raó per la que es busca una penalitat més elevada en el cas que el perjudicat sigui l'administració, és per aconseguir que la prescripció s'elevi i passi de 10 a 15 anys. Bé, també hi ha un tipus agreujat quan concorreixin alguna de les dues agreujants específiques de l'estafa. Són els nous ordinals del 250 si la quantia de l'aixecament de béns és superior a 50.000 euros, que és una quantia molt petita. Aquí el legislador manté paràmetres, jo crec que una mica desfasat, o una nova quan hi hagi abús de relacions personals o de credibilitat empresarial o professional, i diu, com ja deia, que el delicte es perseguirà malgrat que hi hagi un procediment concursal, per tant, plena independència de la jurisdicció penal sense que es produeixi cap tipus de prejudici. El del 258 és un tipus nou, i aquest podria donar molt de... Fixeu-vos, pena de presó de 3 mesos a 1 any o multa de 6 o 18 mesos, el que amb un procediment d'execució judicial o administratiu presenti l'autoritat o funcionari una relació de béns incompleta o mendat, per informació en català, i això comporti que es dilati, dificulti o impedeixi la satisfacció del creditor. Hauríem de recordar que això ho tenim en PDF, no? Aquí. El tens posat a PDF aquest també o no? No. Està a la carpeta. I la carpeta on està? Per què no l'has fet tu de l'any 2000? És un article que ha tingut molt poca virtualitat pràctica. Això, el legislador 2000, el legislador de la llei d'enjudiciament civil, es va basar en una figura de gran eficàcia a països germànics, una figura que tant el procés civil, el Civil Ordnung alemany com l'homònima norma austríaca funciona i funciona molt bé. Ells són germànics i luterans. I per tant, quan en una execució germànica el jutge crida al demandat, a l'executat, i li diu «Deme bienes», el tio li diu exactament tot el que té. És que li diu de la primera cosa a l'última, les càrregues. Aquí el primer error de la LEC és que no es fa això de forma personal, sinó que, com sabeu, suposo que més o menys tots o molts de vosaltres sou tot terreny, com jo, i per tant feu... Ja dic, els advocats no són ni penalistes, ni civilistes, ni generalistes, són lopecaiguistes, no? I per tant, com a molts lopecaiguistes, suposo que picotegeu de tot, doncs sabeu que això no té cap virtualitat, perquè entre altres coses aquest requeriment es fa a través del procurador, el procurador li passa a l'advocat, l'advocat diu, pues mire, casualment tenen contra mi cliente, i per tant no serveix tant. I malgrat que la LEC ja preveu que es pot perseguir per desobediència i que es poden posar unes multes coercitives, etc. Jo, des del 2001, 14 anys de vigència de la LEC, no he vist mai, i ho he demanat, perquè soc dels que ho demana, ni que s'apercebeixi, que s'apercebeixi algú de desobediència encara, que és el que és el de culpa, jo no ho he vist mai. I que es posin multes coercitives, no sé si algú té alguna experiència, però no ho he vist mai. Tornem al PowerPoint. Doncs bé, ara ens trobem que en aquest cas, quan l'executat requerit per fer aquesta manifestació de béns la faci de forma incomplerta o falsària, en veritat que diu la llei, se li podran imposar aquestes penes, que si veu que no són penes molt greus, però en tot cas són penes, són sancions de caràcter penal. I la llei diu, amb una tècnica legislativa
dubtosa i que pot plantejar problemes de constitucionalitat. Fixeu-vos el que posa el seguidament, diu: se considerará incompleta la relación de bienes si el deudor ejecutado utiliza o disfruta bienes desde una heredad de terceros sin aportar justificación suficiente del derecho que emparen del disfrute. Perquè sabem que hi ha gent que la professió és insolvent i que li és igual que els demanden de lo que sigui, que fas averiguacions de béns i no troba res, però van amb un cotxasso i van amb un piluco i disfruten d'una casa i tot, que no hi ha manera de ser. Doncs aquí es considerarà, quan es pugui d'alguna forma acreditar, per tant, això serà càrrega de la part executant, doncs que aquest executant que es manifesta insolvent disfruta de béns o té una riquesa aparent que no pot demostrar, doncs que es consideri que està incorrent en aquest tipus penal. Insisteixo, això pot donar problemes de constitucionalitat importants, però en tot cas és una eina que pot ser eficaç des de l'òptica del procés civil amb les execucions, que avui en dia, com sabeu, és una de les punts negres del procés civil. El mateix quan deixi de facilitar la relació de béns, aquí hi haurà un altre problema, que és que aquest delicte, posen aquí, diu, la ubicació sistemàtica o a criticar la doctrina segurament és incorrecta. Això més que un delicte patrimonial, veig que us heu portat biodramina i ho fet molt bé, no? Doncs més que un delicte patrimonial tindria que ser un delicte contra l'administració pública i probablement tindria que estar dintre de l'àmbit del delicte de desobediència, que tindria molt més sentit. Però clar, quan sabeu, perquè pugui procedir una imputació, perquè pugui prosperar una imputació per desobediència, aquest requeriment ha de ser requeriment personal, i l'article 589 de la LEC no el preveu. Per tant, a partir d'ara, per via de juliol, quan estem en una execució civil i no trobem béns, haurem de demanar que es faci aquest requeriment amb caràcter personal al propi executat per llavors poder seguir aquest tipus penal. Cosa que plantejarà un altre problema, perquè si recordeu, la LEC parla de procedimiento de desobediencia, i aquí el delicte que s'està imputant és un delicte diferent i un delicte patrimonial. És un bis in idem claríssim, i un concurs de lleis, en la primera entenc la llei penal sobre la processal, però plantejarà en tot cas problemes d'interpretació. I aquí la possibilitat de quedar exculpat si es presenta nova declaració de patrimoni, nova declaració de béns, de fet, abans que es descobreixi el caràcter incomplet o incorrecte de la declaració. A la pràctica no és difícil instruir que si aquesta declaració de béns suficients es presenta després que s'hagi descobert, igualment el tema seguirà sense tenir conseqüències penals, entre altres coses perquè no hi haurà ningú interessat. L'executant tindrà interès en cobrar i una vegada li donin ja la relació de béns no tindrà cap ganes de complicar-se la vida en processos penals i el fiscal ni està ni se l'espera per aquest tipus de coses entre persones. I seguim amb aquest capítol per fer referència a aquest tipus del 258 bis, utilización no autorizada de bienes embargados por la autoridad, allò que la doctrina diu quebrantamiento de depósito, amb penes de 3 a 6 mesos o multa de 6 a 24, que fixeu-vos com diu, no és còpia literal del precepte, però sí que he transcrit en part. Si us tapo per aquí, m'ho dieu, ja feu fora i no vaig. Diu, salvo que ya estuvieran castigados con pena más grave en otro precepto del Código Penal, y això ho deixo de gratuïtat perquè després hi tornaré, quienes hagan uso de bienes embargados por autoridad pública que hubieran sido constituidos en depósitos sin estar autorizados para ello. Tal com està redactat el tema, tindrà cabuda aquí el dipositari que usa els béns que té en dipòsit. Això és evident i no suposa un canvi substancial amb el règim que existia fins ara, però és que també, tal com està redactat, podrà, i aquesta pot ser la gran transcendència del precepte, depèn de com s'interpreti i s'apliqui, també podrà aplicar-se al propi executat. Normalment, com sabeu, quan en una execució civil es decreta un embargament, una cosa és l'embargament, que és un decret, és una ordre judicial, és l'afectació formal d'un bé a una execució concreta, i una altra cosa són les mesures d'assegurament de la trava,
que entre elles, quan és un depòsit de cosa moble, es pot demanar el canvi de dipositari, cosa que de vegades es fa per agilitzar, per donar primera eficàcia amb una execució. Però encara que no es demani aquesta mesura d'assegurament de la trava, aquest canvi de depositari, cal entendre que l'executat, des del moment en què té un bé embargat, el té ja en condició de depositari. Una cosa és que no s'hagi demanat el canvi de depositari, però el propi titular del bé, que és l'executat, s'ha d'entendre que a partir del moment en què s'ha decretat l'embargament té el bé en condició de depositari. Per tant, vol dir això que si es fa una interpretació estricta, a partir del moment en què en un procés judicial li embarguem amb algú un cotxe, que segurament ni s'ha enterat, si segueix utilitzant el cotxe estaria entrant en aquest tipus de paràmetre. Veurem a veure com s'interpreta. Imagino que el legislador si ja té consciència o no, però quan la judicatura i la fiscalia comencen a tenir consciència intentarem més aviat fugir, perquè si no pot això col·lapsar els jutjats penals amb aquest. Bé, aquí deia la crítica que feia és que probablement algun autor diu que no caldria que aquest tipus és superflu perquè la nova regulació de la malversació que veurem després ja quedaria inclosa aquesta conducta. Aquesta conducta ja quedaria del que utilitza un bé embargat, ja quedaria inclosa amb la nova regulació de la malversació de l'article 432 que veurem més endavant. Jo entenc, a diferència d'aquests autors que diuen això, que la possible diferència amb la malversació és que la malversació, com que fa una revisió expressa, després ho veurem, a l'article 252, que és el de l'administració desleal, exigeix un perjudici al patrimoni. I a l'exemple que he posat abans, que t'he dit encara de conduir el teu cotxe embargat, no, que això és una cosa. Ho dic perquè no han dit directament, sinó que, per exemple, a les constructors fan grans embargaments de vehicles que es situen en pàrquings on hi ha gent que va a destrossar-los per després sortir a subhasta. I els cotxes que es feien dipositaris amb algun dels ciutadans eren recuperables i eren sortir a subhasta i se recuperava econòmicament. Els que es posaven als pàrquings aquests podem recuperar. És millor. De tota manera, el que deia és que jo crec que aquí és on trobem la diferència. En el cas que sigui un bé embargat i algú faci un ús o un dany, estarem a la malversació, crec que entraríem al tipus de la malversació, perquè llavors hi ha perjudici patrimonial. Si un bé embargat s'utilitza de forma que es perjudica patrimonialment, entrem de ple amb el delicte de malversació, que com seguidament veurem té penes molt més greus. Com que té penes molt més greus, ja diu aquí, se nos hubiese encasillado con pena más grave en otro precepto del Código Penal i els aplicaríem la malversació. Ara bé, jo crec que aquest quedarà com a residual pels casos en què utilitza el seu cotxe i el mima molt, i el cuida, i el neteja, el porta al túnel i no sé què. Per tant, no està perjudicant patrimonialment, al revés, l'està fent manteniment, li farà més la roda i tal, però està utilitzant un bé ambient. Segons com s'interpreti, pot donar lloc a l'aplicació d'aquest tema. Bé, el 258 ter, ara us heu d'acostumar molt, com ja sabeu, al bis, ter, quater, quinqui, sextis, tota aquesta terminologia que el legislador ha... Noms fàcils. Sí. El ter me'n recordo perquè hi ha un riu, però el riu quater no sé per on va. Doncs bé, són les penes previstes per la persona jurídica, són les mateixes penes que ja preveia l'antic article 261 bis, per tant aquí no hi ha canvi, són penes de multa, que van multes de 2 a 5, 1 a 3 o de 6 mesos a 2 anys, en funció de la pena que correspongui a la persona física pel delicte. I cal fer referència a les penes accessòries que es poden imposar a més, que són les previstes al 33.7, que suposo que el vídeo, el dia que vingui, explicarà molt més detall l'apartat B a C,
que són tots aquests: la dissolució de la persona jurídica, suspensió d'activitats fins a 5 anys, clausura local d'establiments fins a 5 anys, prohibició de realitzar activitats temporal fins a 15 anys o definitiva, inhabilitar per obtenir subvencions, ajudes, beneficis, incentius fiscals, de seguretat social, etc. Intervenció judicial per salvaguardar drets de treballadors fins a 5 anys. Totes aquestes mesures es poden imposar a més de les penes que corresponen. I seguim amb l'antic capítol 7, actual capítol 7 bis del títol 13, que ara engloba els articles 259 a 261 bis sobre les insolvències polítiques. El primer d'ells és el delicte concursal, o que també algun autor, Gonzalo Quintero, per exemple, catedràtic d'aquí la Rovira i Virgili, i diu delito de bancarrota, regulat als articles 259 i 259 bis. Quan dic l'antic vol dir el vigent avui, quan dic l'antic vol dir el que estarà vigent fins a 30 de juny. Article 260.1 ja estableix un delicte concursal, que es el que fuera declarado en concurso cuando la situación de crisis económica o insolvencia sea causada o agravada dolosamente por el deudor o persona que actúe en su nombre. Això ja estableix actualment. I si tens, poso això que té una gran similitud amb l'article 164.1 de la llei concursal,